Davant un senyal d'estop, com aquest que tinc aquí al darrere, hi ha una cosa que està clar. Et tens que parar just a la ratlla. Si et passes, és massa tard. Un cotxe pot venir, com el que ve ara, i uf, se t'emporta. Si et quedes massa curt, no veus qui ve. Confuci va dir que l'error pot ser o per excés o per defecte, per no arribar o per passar-se. S'han de fer les coses en la seva justa mida. A l'Eclesiastè se'ns diu: fes les coses segons les teves forces, segons et vingui a la mà per fer-les. Tot té la seva justa mesura. Fer les coses sabent que podries haver fet més no és correcte. Fer un esforç tan gran que et pot costar la salut, la família, la vida, tampoc és correcte. Així que tot té la seva justa mesura. Igual que els stops estan fets perquè et paris on pots veure i evitar el perill, ni abans ni després, les coses que facis avui, fes-les segons les teves forces, ni de més ni de menys.